i mitja de la tarda, però no deixem dir aquí les Terres de l'Ebre. O bon dia, perquè no sabem a quina hora ho veuran o ho escoltaran. Sí, perquè això és en directe aquí a l'Instagram, @latunafolk, però també ho enregistrarem i ho ficarem també a totes les nostres xarxes socials. I també, de passo, bona nit, perquè ja s'ha fet fos, com poden vostès mateixos comprovar. Doncs bueno, comencem. Nosaltres som Jordi i Àngel Mulet, som germans, som membres de la Tuna Folk i primer que res volem donar les gràcies per estar connectats aquí en directe a l'Instagram i per seguir-nos sempre que podeu. I sobretot avui també donar gràcies a Laura Mora i companyia, que són els organitzadors del festival Com a Casa Enlloc, a la que participem moltes persones cantant, tocant i fent diverses actuacions. Perquè nosaltres no quedem a casa nosaltres, ens quedem a casa com totes i tots vosaltres, i així pronte tornarem a fotre cuelga. Molt bé, així m'agrada. Doncs vinga, som-hi, anem a cantar, començarem cantant Esta Jota, que és un himne a les nostres terres, que es diu La cançó del Carrilet. Vinga, va! Lo carrilet de la cava, con guardant que va llevar, perquè els autors i les motos no li saben quan el fa, però jo que recordo els amics que van fer en camino jo li canto el bolero una altra vez del carrilet i la cava sempre me recordaré. Ai, carrilet, com poc a poc avançaré, quina il·lusió quan esperava uns mares, lo del soler no tornarem a escoltar, i a la ribera mai no podrem oblidar bicicletes a verlos guardallinya sacs d'arrossos de vallesos i colles de valencians abraçades ben malaltes de pantana i de dolor i cistelles ensollances alguna de carn i amor Albertines i tomates per a regalar millor. Ai, Garrilet, a veure com canteu, vinga, vamos! Com poc a poc avançaré, quina il·lusió quan esperava uns mares, lo del soler no el tornarem a escoltar, i a la ribera mai no podrem oblidar, i a la ribera mai no podrem oblidar. Moltes gràcies, visca Carrilet! Pues seguim, no? Sí, no? Bueno, anem a fer-ne. Som la Tuna Folk, com hem dit, Àngel i Jordi. També vol saludar a la resta de tunos, que alguns veiem que estan enxufats a la màquina. Saludar a tothom, a tots els companys tunos. Hola, hola! Anem a fer una cançó típica de Tuna, i de passo han de sempre comentar-vos que, si tot va bé, ja esperem que així sigui, el dia 9 de maig és la festa dels nostres 18 anys a Tortosa. I si la volíem fer la grossa, ara encara la farem més grossa, perquè tots tenim ganes de festa, tots tenim ganes de sortir de casa, tots tenim ganes de juerga, de trobar-nos, d'estimar-nos, de xalar, de ballar i de festa. El dia 9 de maig, a Tortosa, farem la segona trobada de tunes, la festa dels 18 anys de la tuna i molta juerga més de la tarda fins a la matinada, a la qual tots i tots vosaltres us esperem, i també recordar-vos i saludar-vos d'aquí als companys i companyes de la tuna femenina de Maastricht i la tuna de Barcelona de nois, que esperem veure'ns molt aviat i fer una gran juerga. Per a tots vosaltres, una cançó típica de tuna que es diu Compostelana. Vinga, va! Porque la casa
seguim. Suposo que ja deveu estar cantant i ballant aquí a casa vostra. Nosaltres estem passant-nos molt bé, estem xalant molt. Bueno, també aprofitem per saludar, que veig que n'hi ha uns quants, unes quantes, alguns, tots alumnes. Hola xics, hola xiques, porteu-vos bé, treballeu, que teniu feina ja, i que us trobo a faltar, vale? Vinga, va, molt bé. I seguim en una cançó pròpia de la Tuna Folk que parla d'una història d'amor i de festa entre una pubilla i un tuno. Va dedicada a les pubilles. Somriures d'amor. Una nit de fidano, tornant la tuna rodar, era sopa de pubilles, i nos vamos a cantar. I va ser un any especial, sempre el recordaré, i ara no treballaré, i no mos estimaré. Entre somriures i bromes, tu i jo vam enamorar. Jo ja cantava la tuna, i així tot va començar. Llavors tu eres buida, que guapa que és la buena, i va ser ja passar meses, quan tu i jo vam besar. Repartiment de panolis, venim tothom a ballar, com és la patrona, la festa cal celebrar. I va ser un any especial, sempre el recordaré, i ara no treballaré, tu i jo mos estimaré. Entre somriures i bromes, tu i jo també enamorar. Jo ja cantava la tuna, i així tot va començar. Llavors tu eres buida, que guapa que és la morena, i jo tenia quatre peces, quan tu i jo mos vam besar. Entre somriures i bromes, tu i jo també enamorar. Jo ja cantava la tuna, i així tot va començar. Llavors tu eres buida, que guapa que és la morena, i va ser ja quatre peces, quan tu i jo mos vam besar. I va ser ja quatre peces, quan tu i jo mos vam besar. Moltes gràcies, moltes gràcies. Doncs ara què et sembla si expliquem per què tenim aquí damunt les nostres capes de la tuna? Bueno, si algú s'anima, si encara mos caiguen, no portem les plantes encara. Aquí portem, com veieu, vale? Aquí les capes, n'hi ha dos, estan camuflades. Les capes són un tresor, són un tresor. Portem cintes de companys, companyes, trobades, amics, amigues, nòvies, cosins, cosines, qui vulgui, mos dedica a ficar alguna cosa bonic, també podem dedicar-les a alumnes, qui vulgui, vale? No faltaria. I allà uns escuts de diferents llocs que anem, o hem anat, o a lo mejor de regalo, o hem treballat, o en sigui, vale? I són pues, un tresor, un regalo, i cada capa és un detall, i ens recordem d'aquella persona que sempre m'ho ha portat i sempre anirà anat. I tant que sí, molt bé, molt bé. Però bueno, seguim en un popurri que la Tuna Folk tenim preparat també per a seguir xalant i ballant. Vinga, va, li peguem canya? Sí. Sí? A saltar, A mí me gusta el tic-tic-tic de la polca espina. A mí me gusta el tic-tic-tic de la polca espina. Por el tic-tic-tic, por el ta-ta-ta-ta, el feo de marido es una diva, el cuerpo para. A mí me gusta el tic-tic-tic de la polca espina. A mí me gusta el tic-tic-tic de la polca espina.
Sí? Sí? Bueno, va, anem a fer-ne un altre o no? Sí, alumnes, esteu per aquí? Burgos, també, Pau, companyia, tots? A veure, va, anem a fer-ne un altre, un tema propi, una cançoneta nostra, vale? Que és per agrair a tota la gent que han conegut, vale? Al llarg dels anys que anem tocant, però hem conegut gent molt maja, el 13 de gener, per exemple, a Tortosa, Roquetes, Pobles, Ulldecona, Rodalies, Terres de l'Ebre i el món en peça. I per agrair i per recordar un munt d'ells i elles, amb una cançó al ritme de rumba catalana que es diu La Rumbeta Agraïda. I des de casa, a la tornada, heu d'ajudar-nos, vale? És molt fàcil, nosaltres farem. Agraïda, esta rumba per a batros. I fareu para-pa-pa, Xaladora, perquè és fàcil de ballar. para-pa-pa. Així, a la tornada, a l'estribillo i a ballar esta rumbeta agraïda, vinga! Divendres, tarde, primavera, floreven. Amb cal, ajuda i canta la gent. Vinga, som-hi, anem s'engadona. Anem pronte i després hem de cantar. Recordem que anem tots a sopar. Xerradetes sobre taula i a xalar. Del viu i de l'altres pares dit. Vas a dir que em pretestaris. Va, que toca, va. Agraïda, esta rumba per a batros. Para-pa-pa. Xaladora, perquè és fàcil de ballar. Para-pa-pa. Lai-la-lai, i la màgia de la música. Rumba o fonazo, es moverà experta. Fa 3 dies celebrar la nova. Era abandonada i restarà. I aquí avui ja estem de festa major. Com se nota que ja està aquí la calor. Farem taules, sortitos junts al carrer. A xalar i a ballar com tu saps bé. Però aquí tienen altres guagues dins. Vaig a dir que han fet estany. Agraïda, esta rumba per a batros. Para-pa-pa, Xaladora, perquè és fàcil de ballar. para-pa-pa. Lai-la-lai, i la màgia de la música. Rumba o fonazo, es moverà experta. Que te coges de la paret. Agraïda, esta rumba per a batros. Para-pa-pa. Xaladora, perquè és fàcil de ballar. Para-pa-pa. Lai-la-lai, i la màgia de la música. Rumba o fonazo, es moverà experta. Lai-la-lai, i la màgia de la música. Rumba o fonazo, es moverà experta. Moltes gràcies, la rumbeta agraïda. No et sigui corrent de res. Sí, molt bé per a papà, molt bé per a papà. Sí, sí. Cançó basada en fets reals, I com diem a la segona part, que sortim al carrer, farem taules i de festa, però que tornarem a sortir al carrer, a xalar i plens de salut. Moltes gràcies. Veig que això està acabant, mentrestant veig que hi ha peticions de cançons, si insistiu, podem fer-ne alguna. Quines demanen, quines demanen? Demanen clavelitos, clavellets, una de Tussa, que és molt dolenta, que és moderna, històries. Bueno, jo estic suant, estic suant, que m'ho estic passant molt bé, Diu que volen clavelitos diverses vegades. Clavelitos diverses vegades. Bueno, què fem? Què us sembla? Fem de Roquetes 20? Sí, no? Sí? I depèn del que insistiguéssiu en clavelitos o clavellets, fem una o l'altra. Sí? O les dos, com volguéssiu. Vinga, fem Roquetes? Va, vinga, va. De Roquetes 20, de Roquetes 20, de Roquetes baixo. Agulles de camp, agulles de camp, agulles de ganxo. De Roquetes 20, de Roquetes 20, de Roquetes torno. Escolta, no, vine al cavall cap aquí, a veure. Sí, a veure. Que sí que de Roquetes 20 hem estat investigant i es veu que, bueno, habitualment canteu això, de Roquetes 20, de Roquetes 20, de Roquetes baixo, agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. De Roquetes 20, de Roquetes 20, de Roquetes baixo, agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. Però és així, en realitat és així, escolteu bé, perquè diu que si de Roquetes torno, la segona part, i del monyo. Vineu, escolteu, va, comencem i mos agafeu de seguida. I balleu les cotes, que en sabeu molt. Vinga, va, va. De Roquetes 20, de Roquetes 20, de Roquetes baixo. Agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. De Roquetes 20, de Roquetes 20, de Roquetes
precaució i bon humor. I ara tothom a cantar. Molt bé, Jordi, molt bé. Volem tocar aquí, Vinga, va. Tal com ha dit mon germà, aquí estem tots confinats. Paraula que estrena i Covid. I aquí diu confiscats. Nanos que som de la broma, preferim dir confitats. A la fota del gancho y del humo, que si no s'abans del millor amor, és acabar-se i deixar parlar, que no soy miedo que molestar. Aquí soy, ballar y enviar igual de caras, sabrán lo que son, las cagadas de estrellas infectadas. Y al carrer de mi, igual de semana, me queda ahí, nos van a ruixar, nos van a ruixar, nos van a ruixar. Al carrer de mi, no hi volen anar. Moltes gràcies! Molt bé, Jordi, moltes gràcies. Com va això? Anem fent seguiment? Sí? Bueno, ara mateix estem aquí a Tortosa, però ara que hem estat de Roquetes vinc, mira, aquí tenim el riu Ebre, Ferreries i de seguida Roquetes, Vull dir que Jesús també està de Jesús. Sí, també, Jesús aquí, Jesús aquí també de seguida. Ara estem aquí al centre nucli històric de Tortosa, cantant i ballant i xalant. Anem bé de temps, sí? Com ho tenim això? Sí, Laura, que és la coordinadora, anem bé? No diu res, no ho deix. Vale, perfecte, perfecte. Han demanat papelitos. Sí? O la tia Enriqueta, però... És que la tia Enriqueta és divertida però és mal parlada i depèn de quin públic tinguéssim avui per aquí, doncs clar, no ho sé, però qui m'ho l'hagi demanat, De quin barri de ser? en directe, ja m'ho penso. Sobretot ara quan d'aquí uns mesets vinguéssim a actuar a les festes del barri, la torneu a demanar i la cantarem tots junts, però per si acas, com tenim molts de públics, un públic molt variat, tindrem precaució, però vinga, recordem-ho, La tia Enriqueta, aquella cançó que l'estribillo, la tornada són, bueno, és curtet, però... Ja ho veurem. Que vinguin al barri vostre ho veureu cantar d'aquí uns mesos. Bueno, vinga, va. Laura diu que anem bé de temps, que veiem que salen molt, diu. Anem bé? Sí, que salen molt, diu. Ara és el que es necessita, sí, tant que sí. Mira, gent del 13 que diu esperem i... Mira, no, bueno, de Barcelona. I has dit que també de Maastricht, no? Que venen la Tuna Serenina. Molt bé. Molt bé, de la Sènia i de Jesús i Roquetes i més. Molt bé, vinga, va. Bueno, vale, vamos, diver. Va, peguem-li canya, fem clavelitos. Pues va, si la Cabrito, Cabrito, sí, però canteu des de casa i si també ja ho envieu als després.
versió en català, en ebrenc, que també interpretada des de la Tuna Folk, que ja la coneixeu i la farem altres vegades i així també anem variant, que fa clavellets, clavellets. Bueno, vinga, va. Hauríem d'anar acabant perquè és una mica el Millán, el company nostre, avui de fora d'una espera, va tota la pantalla per de canviar de rodoreta de Digues, arroba, no? arroba Miquel Millán 24 en penques, o per la memòria, allà ho trobareu. I si voleu que fem un directe la setmana que ve o el dia que sigui, pues ho dieu a les xarxes, a l'Instagram, pues no feu el que sigui o algo, i pues si ja ho farem, i si no, pues no ho farem. Vale? Res, moltes gràcies a tots. Ahir gent de París i tot, gent que està ara mateix vivint a París. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Gràcies a totes i tots. Fem l'última, vale? Amics, amigues, tunos, tunes, xics, xiques, amistats, alumnes, família, tots en general. Gràcies, Laura, com a Casa Lloc Fest, que avui ha començat i demà continua en molts més artistes i sobretot ara de seguida, quan acabéssim, busqueu arroba Miquel Millán 24, amic nostre i company de la Tuna Folk, que té una actuació preparada que també seguirem xalant. Miquel, si voleu, de seguida. Si voleu més directes, que estan dient per aquí, que ho fiquen història, a la seva història, pues, per una font, volem més directes, o cançons, una cosa, el que sigui, vale? Gràcies, us estimem i a continuar. Ai, recordeu, 9 de maig, la liarem grossa a Tortosa, sí o sí, vale? Apunteu-ho. Salut i una forta abraçada. Si quedeu a casa, no heu voltat. Mira que estem aquí. Com ha anat això? Bé, diu alguna cosa, si voleu fer, el bonus track. Estem suats, I no cantem més. Déu-n'hi-do. Ara obrirem finestres, en cuidado, en coneixement, en precaució. Mira, amunt, Si voleu preguntar, ole, caretes en coret. Pregunteu el que vulgueu, se ara va, que ara estem aquí. Tenim aquí la càmera de cara cap a nosaltres. Ja ho veu. Pregunteu. Top, aplaudiments. Gràcies, També a les amigues i amics de Reus. Mira, als amics, als companys també de la Tuna Folk. Gràcies a les amigues, amics, a tothom. En ganes de més. Mira, aquí ja ho diuen també, Anna ja ho diu. Mira, anem a veure a Miquel, clar que sí, tots ara. A veure, Miquel, Laura, l'organitzadora, superbé, gràcies. Mira, ara mon germà també ja s'ha connectat. Molt bé. Jo és perquè mira, tinc el mòbil aquí, des del perfil d'Instagram de la Tuna Folk. Sí? Vale. Mira, mon germà que comenta, alumnes, molt xulo, amigues, amunt, Tuna, gràcies, visca, aupa, mira. Ara anem a sortir, Jordi, obris aquí. A veure, anem a sortir fora, que veurem aquí. Sortirem. Quina hora tenim? Perquè Miquel deu estar a punt de començar, si no està començat ja. Ja ha entrat, Miquel ha començat ja, Mira, gent que se'n va a veure a Miquel. Toni, que mos diu que hem de repetir. Mira, David, des de París, molt bé. Bueno, mira,
Aquí podeu veure, aquí el pont, l'església del Roser, al fondo, ara ja està fosc, és de nit, però està el port, o sigui, els ports, el cim de Caro, i bueno, ja veu lo majestuós i bonic riu Ebre, en la inscripció de «Lo riu és vida, no el transvasament». Moltes gràcies. Bueno, Au, a sopar. bon profit, bona nit. Si vol parejar els meus gossos, ne tinc dos, Cap problema. I a seguir xalant, amb precaució i bon humor. Que vagi molt bé, moltes gràcies, Una forta abraçada. Mos veiem pronte. Salut i per molts anys. Que vagi molt bé.